Hola, sóc la Concha Moreno i treballo de professora a l'Institut de Torroella. Me vaig presentar a les beques de Bolín Mentor amb un projecte que es diu La vida mirada. Jo faig instal·lacions de vídeo i també escultura i aquest projecte busca una mica aquest tema. El meu projecte està format per tres fases. Una primera en què els nanos havien d'anar a gravar d'una manera a l'atzar, sense cap tipus de guió, i també una mica trencant tot el bagatge que ells porten de gravar i enregistrar imatges sense cap tipus de criteri. Un cop vam fer això, hi ha una segona fase en què ja buscàvem provocar un joc amb l'espectador, amb el que nosaltres entrevistàvem, i li proposàvem un joc perquè el nostre objectiu era precisament això, trobar aquesta vida mirada, aquesta mirada que crea, aquest instant màgic que provoquen. Un cop vam fer això, la tercera fase consistia en, a dins ja, bueno, de l'estudi, a dins del col·legi, projectar aquestes imatges i després de visionar-les diverses vegades i triar les que ens semblaven més adients, imaginar intervencions directes sobre aquestes imatges. De tal manera que nosaltres sumàvem capes, i capes i capes. I un cop vam gravar tot això, vam estar parlant, vam valorar, i realment el resultat ha estat molt positiu. Els nanos han estat com a molt motivats, i algú, un dia de gravació, va dir realment el que estàs aconseguint és canviar la nostra mirada.